Els de sempre pactaren novament un altre estatut vergonyós, que de nou ha intentat convertir-nos en un poble invisible. Malgrat tot, el nostre és encara un poble viu, amb una llengua que és parlada als carrers i que ensenyada a les escoles gràcies a la voluntat insubornable de milers de famílies i de mestres. I el nostre poble és viu gràcies al treball constant i diari de centenars de càrrecs públics que als ajuntaments, a les diputacions i a les Corts demostren que tenim un projecte de país. El tio Pep és quintos d'Alzira i els guerrers de Moixent. El rapero del Moro musa el tio Canya i Rosario la carnicera de la Xara. La dama del Fedelica de Gandia i el Miquel de la Seu. La banderola de xicones de Xixona, Ramonet i uns amics de Barcelona. Tirants i carmesines, gegants del romaní. Se sent la veu del trobarem saó. El mascarat un ciclista de pego i el ninot indultat. Tombatos els arranca pismatista seva, Maria Rosa i la xata merenguera. L'home del sac, la fera feroce i els emparinats. Tiris i que el penja sense fetge i Amparito la